Aquest documental compta amb la B de vegà de qualitat. Benvinguts al Glob. Avui s'exposen les obres de Sigmund Oresteinason. Potser vosaltres no heu sentit parlar d'ell, però aquests quadres han recorregut París, Londres, Praga, Dubai, Nova York i Buenos Aires. De fet, vinguem d'una gira per Latinoamèrica. Hem estat en Quito, Bogotà, Buenos Aires, Montevideo, Brasília... Sigmund Kapfer Steinarsson va néixer a Alfarrasí el 1980, fill de Friedrich Kapfer, un professor polonès, i de Siham Hint Steinarsson, una poetessa palestina. Va passar la seva infantesa entre Bogotà i Bangkok. En 1995 va començar la seva carrera de bellesarts a Nova York, quan una hamburguera de formatge en mal estat li va fer conèixer els beneficis de la dieta vegana. L'estança a Nova York el va fer perdre la virginitat com a artista. Va abraçar amb totes les seues conseqüències el veganisme. Però això no era prou per a Steinarsson. Després de la seva etapa a Nova York, que va durar 6 anys, es va retirar a un xicotet mas en Cholokai, Kazakhstan, prop de la frontera amb Xina. Allí es va fer el seu hortet, la seva casa de pedra i el seu estudi. Viu aïllat del món exterior, on passa la major part del seu temps lliure pintant per plaer. A ses quadres es pot notar l'essència de l'art per l'art. És a dir, l'artista pinta perquè vol. Ell pinta per plaer, perquè té ganes de fer-ho. Ell no té la necessitat de pintar. Ell no pinta per transmetre idees, ni per transmetre alguna cosa. Ell pinta per passar l'estona amablement. I crec que és la causa del seu èxit. La seva tècnica és autènticament vegana. La majoria d'experiments són creats a partir de fang, molses i altres productes naturals 100% vegan. És per això que Sigmund Oresteinason està reconegut per el grup d'art vegà i li ha concedit la V verda. Nosaltres, el poble vegà, tenim un capital bé. Rebem subvencions de Vegana Unió i del Fons Europeu per al foment de la cultura vegana. Si tenim en compte la petjada ecològica que suposa la indústria ramadera per al nostre planeta, el conreu de productes vegans 100% ecològics és molt més rendible per a nosaltres, ecològicament parlant. Yo confío mucho en la V verde, porque el otro día fui a comprar un tetrabric de leche de soja y me dijeron que en el cartón puede haber restos de goma animal. Está hecho con patas de vaca que van todo el día por ahí por el suelo pisándolo todo. En cambio, si tiene la V verde, no te tienes que preocupar por estas cosas tan básicas que todo vegano tendría que dar por sentado. Es un poco más caro, pero es que merece la pena. Bueno, yo antes era vegano, pero tuve que hacerme vegetariano porque es muy caro. La vida del vegano es muy cara. No me dejan ni presentar mis cuadros, ni nada, hay exposiciones de guays y estoy prácticamente condenado al ostracismo. La veritat és que és tota una sort poder exposar gratuïtament aquestes obres per a que tothom i tot dona pugui vindre a veure-les. En realitat ja fa temps que estem exposant obres d'art vegà i fins i tot una vegada exposarem l'original de Lionel Giner. L'any 1975, el prestigiós crític d'art Vicent Nimecle va trobar en una excursió a la Serratella a Llorenç Giner. Aquell home vivia bàsicament del seu xicotet hortet i dels fruits que li donava el bosc. Després d'una espècie de gaspatxo mesclat a sangs, li va mostrar la seva obra. Pintada en paper fet per ell mateix, havia dut un microcosmos d'hortalisses emprant solament productes vegetals. Llorenç li va donar a Nimecle una d'aixes pintures. La famosa obra Esclatafang, de 1975, valorada actualment en 875.000 euros, ja que fou aquesta la que es considera la primera obra d'art vegà 100%. Actualment, els quadres de Sigmund Oresteinason no tenen preu. Recorren tot el món de galeria en galeria, amb nombroses ofertes de compra. No obstant, aquests quadres no estan a la venda. No, Sigmund pinta per pintar i prou. Ell és un artista autosuficient, no necessita vendre el seu art i ell l'únic que vol és que la gent gaudisca de la seva obra. Per poder entendre tota la seva obra, deus assistir a les galeries. Si agafes un quadre i el separes de tota l'obra, ja no és el mateix. És que si no eres vegà, no acabes d'entendre-ho. Per això tampoc és molt conegut fora de cercles vegans. De fet, això és el problema, podríem dir. Encara que la comunitat vegana és prou gran i té suficients recursos com per a que això no siga cap obstacle.
Tenim la sort de seguir a Félix Talberg i Sigmundur Steinarsson durant tota una jornada, aprofitant la seva visita a Benimaclet. És una bona oportunitat de poder conèixer l'artista fora del seu hàbitat natural. Veníem a parlar per a veure com ho podríem arreglar per al mes que ve exposar les obres de Sigmundur. És que vosaltres no m'has posat mai art vegà i això jo no sé com va. Mira, els artistes vegans no volen vendre res. No, ells de normal el que fan és exposar la seva obra perquè ho visca la gent, no també és misteri. I allà on està el negoci, es cobra l'entrada o...? Entrada no se cobra, el negoci està en un altre lloc. Però les sales se solen omplir perquè són addictes a les obres aquestes. Bueno, i som aquí és? És Sigmundur, l'artista. Bon dia. No, és que ell no parla amb gent que no sigui vegana, no te preocupes. Ah, no? No, diu que no es va pel seu art i de feu la mort, però... si vols et puc cridar per veure si s'acosta. Sigmund, vine, que tinc menjar vegà per tu. Mira. Però això és normal? Normalment sol tardar un mes, però es veu que no te tepori i estigui bé. Doncs mira, més val que volen gràcia. Però si on està el negoci? Pues... tu no preferiries tallar i guardar la cinta per a l'exposició de l'altre artista que represente? Aneu a pegar una goteta, feu un cigarret, anem a parlar de coses molt avorrides i que no tenen res a veure en l'art vegà. Pues no estaria mal, no. Aneu-se'n a almorzar i ja tornareu. Voleu un poquet de pastisset, que tinc jo sí, de verdura? No té carn, és de peix i d'ou dur. Félix Talberg és també representant d'Adel Fungi, una fotògrafa vegana electrònicament autosuficient. Empra piezoelèctrics i una dinamo connectada a una bicicleta estàtica per alimentar la seva càmera i el seu portàtil. Les seues fotografies no s'exposen, s'expliquen. Lo que vaig patir va fer esta foto. Ahir tirar al mig de la serra, les canyes, per ací, per allà. Aprofitem l'ocasió per a mesclar-nos amb els vegans aficionats a l'art. Doncs ara han tret una aplicació del mòbil que tu escanegis el codi de barres del menjar i te diu tot, la petjada ecològica, el percentatge de disruptor endocrins, i per suposat si té alguna substància prohibida per als vegans. Esta soja és de la millor soja que podeu trobar en el mercat. Està cultivada per els monjos colombians que no utilitzen cap tipus de fertilitzant. A banda d'això, també tinc un poc de tofu de l'Argentina, que està abonada amb fem de cavalls d'una família salvatge de la Patagònia. I si voleu alguna cosa més interessant, també tinc uns esclatassancs de la serretella que... tio, talla.